Bon dia, la bombolla. Avui farem el poema de les bombolles, de la Joana i Raspall. Vine a fer bombolles, que tinc un tassó, que té sabor. La més bonica, se fot la mà i queda s'adopta si l'albufat on vas somiar. Bon dia, els submarinistes farem el poema del ball de Joana Raspall. El ball!